Bona nit, comencem un dia més el programa Municipals 2015, l'espai que dediquem diàriament aquí al Nou TV als comissis locals del 24 de maig. Avui ho fem amb noves entrevistes. En aquesta primera part, avui tenim a un dels candidats de l'Ajuntament de Vic, a Josep Anglada, que aquesta vegada es presenta al capdavant de la formació de la plataforma Vigatana. Bona nit, Josep. Molt bona nit. Bona nit i benvingut al Nou TV per parlar una mica d'aquestes eleccions municipals a Vic. Unes eleccions que, pel que fa al seu cas són especials, en el sentit que vostè, el capdavant de la Plataforma per Catalunya, fa quatre anys va ser la segona força a l'Ajuntament de Vic, va obtenir cinc regidors, però aquesta vegada, i permeti-m'ho, no s'ho pot imaginar ni en pintura que tregui cinc regidors. Bé, bueno, bé, jo no ho descarto, jo no ho descarto. Jo sou conscient que hi ha diverses candidatures, que el vot és molt dispers en aquestes eleccions del 24 de maig, però jo en aquests moments, i hem vist al començament de la campanya electoral, els dos mercats que ja he estat, tant el mercat del dissabte a la plaça com el de guia, el del diumenge, al passeig de la Generalitat, la veritat és que jo, aquests moments, vull dir, jo no sé si arribaré a cinc regidors, però tres, quatre, jo crec que els puc fer tranquil·lament en aquestes properes eleccions municipals. Llavors, a més a més, hi ha una cosa, si em permets, eh, Agustí, de tu o de vostè? Ens tractem de tu, de vostè? Eh, ens tractem de vostè, sí. Doncs eh, molt bé, doncs si em permet, Agustí. Eh, jo crec que els bigatans tenen molt clar que aquí Vic hi ha dos models per triar. Un és els partits que representen la casta, diguem-ne ni Convergència i Unió, Esquerra Republicana, el Partit Socialista, la CUP, Iniciativa per Catalunya. Alguns d'aquests, inclús, representen la corrupció d'aquest país, crec que no haig pas jo perquè és eh, vist per tothom, i evidentment són els partits que estan a favor de la corrupció de la immigració massiva que tenim aquí a la ciutat de Vic. I per l'altra part, hi ha un sol partit, que és el que representa un servidor, que és Plataforma Bigatana, que representem la honestitat, l'honradesa, el bigatanisme, el seny, el sentit comú i que som els únics que defensem a la gent de casa, a la gent autòctona, als bigatans de tota la vida. Per això, dit això, senyor Agustí, no descarto treure un molt bon resultat a aquestes propores eleccions municipals i crec que puc a tornar a ser la sorpresa de la nit electoral. Anem per parts, perquè la primera pregunta ja m'ha fet un míting, anem per parts. No, per què és la casta? Parla de casta, què és la casta? Bueno, la casta, que podríem utilitzar, són els partits vells. Els partits, els partits que han pres el pèl al bon poble de Catalunya, els partits que han pres el pèl el bon, a, la bona, a la bona gent de la ciutat de Vic, els partits que volen viure del cuento, els partits que prometen i no compleixen res, els partits que no volen deixar la poltrona de cap de les maneres. Aquesta, per mi, és la casta d'aquest país i és bo. No ja parlem, eh, toca parlar de Vic, però jo crec que eh, aquest país, a Catalunya, a Vic, necessita una, una regeneració de tots els polítics que ens han governat fins ara. Parla de regeneració, parla de casta, Josep Anglada porta 12 anys a l'Ajuntament i anirà cap al 16. Déu-n'hi-do, sí, sí, no? Sí, però sí, vostè però... no és casta. No, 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 no jo no sóc casta, perquè... porque... no, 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 no casta. Però portarà 16 anys sí, a l'Ajuntament. Sí, sí, perquè a mi m'interessaria poder governar aquesta ciutat de Vic per poder deixar un model de ciutat als nostres fills i als nostres nets totalment diferent dels que deixarà la casta política que tenim a l'Ajuntament de Vic. Jo no vull deixar una ciutat de Vic amb un 27% d'immigració. Jo no vull deixar una ciutat de Vic que totes les ajudes vagin a parar a la gent de fora en vez de la gent de casa. Les ajudes van a la gent de fora o van a la gent que ho necessita? No, miri, escolti'm, jo, jo, senyor Agustí, li vaig a dir que aquí, a aquesta ciutat, aquí, aquesta ciutat, hi ha molta gent parada, molta gent eh, de 45, jovent, que no té feina. Li posaré un exemple fàcil, entenedor, que tots els biguetants el poden entendre. Plans d'ocupació que s'han fet en aquesta legislatura. Cèntims per un cantó que han vingut a través de la Diputació i cèntims que hi ha posat l'Ajuntament de Vi. S'ha on han anat a parar aquests plans d'ocupació? Al 90% han anat a parar els immigrants. A gent necessitada. Sí, però és que també hi ha gent necessitada a casa nostra. Però, bueno, per això hi ha dos models de triar la casta política que tenim al Junt de Vic i plataforma bigatana. Jo per això porto l'eslògan i ho he dit sempre, primer els de casa. No vull dir que no s'hagi d'ajudar també la gent de fora, però primer si hi ha gent necessitada a casa, bigatans de tota la vida, són aquests els que jo em comprometo a ajudar. I per això en el meu programa electoral porto que cada any, cada any, amb el pressupost ordinari, hi ficarem un milió d'euros per fer plans d'ocupació. Però, evidentment, primer serà per la gent de casa. Què vol dir, la gent de casa? No, la gent de casa, jo ja m'hi he referit diverses vegades. El biguetà nascut de Vic de tota la vida. Per mi, la gent de casa és aquell que es diu Riera, aquell que es diu Rius, aquell que es diu Anglada... I el eh, que es diu Pérez? El que es diu Pérez, per mi, també és de casa. Per mi, el que més no és de casa és, és el que es diu Mohamed... Eh, Encara que, Jasmel, que sigui nascut a Vic? Encara no, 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 que no sigui nascut, no casa, a, Vic, et... que nascut no casa, a Vic, encara que siguin nascut a Vic, encara que treballi a Vic, sí, sí, no és de casa, encara però... que cotitzi encara... i que gràcies a aquesta cotització puguin un dia pagar la sí, seva sí. pensió... Sí sí. sí, sí, no és autòcton, no és autòcton, és de fora, no és de casa. Però jo ja el respecto, eh? Ojo, jo ja el respecto, però no és de casa. Més ben dir, jo crec que és bo, i els bigatans ho saben, per això sempre he tingut el recolzament de tots els bigatans des de l'any 2003, he anat creixent de vots, perquè és bo que una veu, com la de Josep Anglada i un partit com Plataforma Vigatana, tingui representació a l'Ajuntament de Vic per defensar a la gent de casa i a la gent autòctona. S'estranya quan li diuen que vostè està al capdavant d'un partit xenòfob? Encara li estranya aquesta paraula? Bé, bueno, jo crec que no té cap sentit, vull dir que la gent ja sap, a més, dir, jo ho he dit per activa i per passiva, que jo no sóc ni racista ni sóc xenòfob, però és igual, escolti, un polític ho ha d'aguantar-ho tot, quan diguin si volen dir xenòfob, que en diguin xenòfob, si volen dir racista, que en diguin racista. Jo en trobo molts bigatats per vi, no, no, és que jo sóc racista també, jo no ho sóc, perquè a mi m'és igual el color de la pell, m'és igual que sigui groc, que sigui blanc, que sigui negre. M'entén el que vull dir? El que passa és que sóc una persona justa, coherent, i la meva obligació doncs, està amb la gent de casa. Vostè també ha dit alguna ocasió que és una persona creient, que és una persona que, que va a missa. Aquest discurs casa amb l'Evangeli? Bé, bueno, jo no sé si casa amb l'Evangeli o no casa, però en tot cas ha de casar amb un servidor i ha de casar amb els ciutadans que em voten. Jo li puc dir una cosa, molta gent, molta gent, que a missa, però jo sé, els coneixo, voten Josep Angladi, i a més a més diuen que hi ha una necessitat de votar a Josep Angladi i Plataforma vietana perquè, si no, d'aquí quatre dies el que és l'islam se'ns menjarà a tots nosaltres. Aquesta vegada Plataforma Vigetana es presenta a les eleccions, com ha dit vostè al principi, segurament fruit de la desintegració de Plataforma per Catalunya, hi ha altres opcions que defensen unes idees similars a les que defensa vostè. Això ho perjudica. Fins i tot hi pot haver una certa confusió de sigles, no? Plataforma per Catalunya, Plataforma Democràtica per Catalunya, Plataforma Bigatana, fins i tot una certa confusió. No, jo crec, que, mira, ja ho hem vist, ja ho hem vist aquests dies, vostè solament, i crec que tots els bigatans, i vostè més que ningú, s'hi ha donat una volta per vi, que en don bastantes, vostè, m'imagino que l'únic que han vist, l'única publicitat que hi ha, l'únic polític que es veu d'aquestes quatre formacions que ens presentem, és la d'un servidor i la de la plataforma bigatana. Escolti'm, el mercat que hi va haver l'altre dia a Vic, jo d'aquestes formacions que en diu vostè, no n'hi he vist cap la qual cosa, vull dir que, escolti, vull dir que no, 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 és competència meva. O sigui, hi ha aquí, hi ha persones que no tenen el sentit del ridícul eh? i es presenten en unes eleccions. Presentar-te en unes eleccions és molt fàcil fas una llista, una llista de 21 persones, i ja et pots presentar, però no fas res més durant tota la campanya. Això és el que estan fent aquests partits. A part d'una cosa, jo li puc dir, formacions d'aquestes que vostè m'ha parlat, doncs li puc dir que inclús hi ha persones que hi porten el germà, i porten el pare, i porten la mare, no se n'han de ser capaços ni, ni de fer llistes amb persones d'aquí Vic, no em preocupa. I escolti, no us digui una altra cosa. Jo, els bigatans, els bigatans i les bigatanes, les tinc per persones molt llestes, molt llestes i no crec que es puguin confondre votar. Tothom sap que abans Anglada era Plataforma de Catalunya i tothom sap avui que Anglada és Plataforma Vietana. Cap problema. Vostè es compararà amb, aquestes, amb els resultats que tinguin aquestes altres formacions? És a dir, la seva guerra en aquestes eleccions, és a dir, jo he de ser el primer d'aquests quatre, és aquesta la seva guerra? No, perquè ja fixi's bé, vostè i jo pràcticament Eh, jo, quan vaig amb algun mitjà de comunicació, m'ho parlen. Jo prefereixo més parlar del programa electoral, eh, de, de, de Vic, com veig Vic, com ha anat aquesta legislatura, però veig que els mitjans de comunicació tenen molt interès de parlar-me de parlar d'això. No, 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 la meva guerra no. La meva guerra, fixi's bé vostè, fixi's bé vostè, que jo per tot Vic, per tot Vic, eh, per totes les bústies, he repartit, eh? aquest diari, amb el meu programa electoral, un programa electoral íntegre, de dalt a baix, on els bigatans l'han pogut llegir i m'han felicitat per aquest treball que jo he fet i uns quants que hi hem treballat conjuntament. En tot aquest diari, que és un diari de vuit pàgines, de vuit pàgines, jo no parlo d'aquests partits que vostè m'anomena, no em preocupen. Sí, Josep, a mi em preocupa... Josep, però aquí, com que fem una entrevista i, i en principi el periodista sóc jo, les preguntes les faig jo. Sí, Vull dir sí. jo li pregunto per, per aquest tema. Vostè sí, no, té no. interès a parlar del programa, ja n'hem no. parlat, però les preguntes les faig jo. Sí, sí, del contesto, sí, sí, encantat de la vida. Uh, vostè està condemnat a estar a l'oposició? Bueno, tingui el que tingui, estarà a l'oposició? La té, aquesta no, sensació? No ho sé, no ho sé. Jo crec que això ho han de dir els bigatans i les bigatanes. I llavors, mira, en política, avui és blanc i demà és negre. Escolti, no sé el que pot passar d'aquí un any a l'Ajuntament de Vic. Deu menys es presenta la senyora Ana R. Jo no sé, la senyora Anna R no ha tingut gaire bon feeling aquest tram final de la legislatura amb el, amb el senyor Joan Ballana i amb Esquerra Republicana. Evidentment no veig pactant Convergència Unió no, i la CUP, no els veig pactant. O sigui, vull dir, aquí, evidentment, que Convergència, jo no descarto que pugui, malgrat baixarà de vots, perquè baixa tot Catalunya, Vic no serà una excepció, Vull dir, convergència, vull dir, no tindrà masses opcions per pactar, o haurà de pactar amb Esquerra Boliviana, o hauria de pactar amb Josep Anglada. És dir, els primers quatre anys de legislatura amb el senyor Vila de Badal, vostè ho sap, que, bueno, hi va haver molta tibentó aquests últims quatre anys de la legislatura, doncs, ens hem entès en moltes coses amb l'equip de govern. Han aprovat pressupostos gràcies a un servidor. Un pressupost, aquest va ser el seu gran moment? No, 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 jo, no, és que no m'ho miro en un gran moment, jo, en un, un mandat de quatre anys escolti'm, aquest tram final de, de, del mandat, a mi m'han aprovat moltes propostes, moltes mocions que he portat a l'Ajuntament de Vic, i vostè ho sap, perquè vostè ve a fer la crònica a l'Ajuntament de Vic, vostè sap que Convergència i Unió, perdonin l'expressió, perdonin l'expressió, però ha salvat el cul. Gràcies els vots dels dos regidors no adscrits a l'Ajuntament de Vic, Josep Anglada i Marta Riera. Aquesta és la diferència? Això ha passat quan vostè no estàs a la Fórmula per Catalunya i hi ha set regidor no adscrit? Vostè ha notat un canvi? Sí que he notat un canvi, segurament que sí. I aquest canvi crec que també... I a més m'ho han dit la gent de Convergència, els que estan a l'Ajuntament de Vic. Doncs bueno, ens ho hem de mirar amb, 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 amb la cara bona. Si aquest canvi significa que és un bon canvi per l'Ajuntament de Vic i pel bé de tots els ciutadans de Vic, benvingut a aquest canvi. Tots ens hauríem de felicitar, i vostè el primer. Però vostè ha canviat de sigles o també ha canviat de discurs? No, el discurs el, el, manté igual, perquè dic el primer de cas. El que passa que a vegades, quan estàs en un partit que tens representació a tot Catalunya i, a més a més, estàs molt al baix llobregat, eh, escolti, jo, possiblement, no possiblement, és cert, la meva tendència és més catalanista, perquè jo sempre he dit, sóc un enamorat de Vic i, i m'estimo profundament Catalunya perquè sóc català i m'estimo la meva Catalunya. I sí que tenia alguns problemes en tota aquesta gent, ja dic gent, no vull dir res més, doncs del Baix Llobregat, d'Hospitalet, que bueno, eren més unionistes, diguéssim, més espanyolistes, no? Unionistes, vol dir. Sí, exacte, i aquí era allà on xocaven, perquè, esclar, a mi, jo sense ser, ho he dit sempre, que ho respecto, i a més a més crec que aquestes municipals, el, el 24 de maig, s'ha de votar en clau municipalista, no, no s'ha de votar en clau sobiranista, perquè tots els bigatans i totes les bigatanes ja tindran oportunitat el dia 24, 27 de setembre, de triar aquell que sigui independentista triar els partits independentistes i aquells que no siguin independentistes triar els altres partits eh, que no siguin independentistes. I crec que el 24 de maig s'ha de votar aquell polític de la, del teu municipi, de la teva ciutat del teu poble que te'n puguis refiar. Un polític, diria jo, com Josep Anglada que és un home proper al ciutadà que s'escolta la gent que fa cas del que li diu la gent, que es preocupa dels problemes que li diuen la gent. Jo crec que han de valorar això els ciutadans i crec que valoraran això el, 20, el, el 24 de maig. Abans, quan vostè es definia a vostè mateix, parlava dels de, partits. Deia que hi havia partits corruptes i d'altres doncs que eren honestos, que eren honorables i tal. No li grinyolen aquestes definicions tenint en compte que en aquests últims anys eh, Plataforma per Catalunya, quan vostè era al davant i ara que n'està fora, ha viscut molts processos judicials? Doncs, bueno, però, de, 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 molt tipus, no? Ha, estat, ha, tingut, ha hagut d'anar moltes vegades al jutjat, a sí, sí, vegades sí. doncs, per qüestions menors i altres vegades per qüestions més transcendents. Això, moment... no, això no, hi, no hipoteca una mica aquesta definició que fa de vostè mateix, diguem. Sí, no, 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 no jo sóc, sóc... jo pràcticament totes les vegades que he anat, per sort, per sort, per sort, les vegades que he anat al jutjat, de moment, i vostè ho sap, i en sou conscients tot, i el va dir un periodista del país, que l'Anglada és com un gat que cau set vegades i encara se salva, no? Gràcies a Déu, dic gràcies a Déu, no, tot el que vaig tenir en els jutjats, que, que m'han portat, escolti'm, vull dir, tot de moment m'està sortint tot de cara, però esclar, escolti'm, si hi havia alguna persona que em volien, em volien fer mal, em volien matar, tal i qual, esclar, bé, m'haig de defensar, a vegades estic obligat, no sóc partiari en als jutjats, però, bueno, miri, si toca anar-hi, i toca anar, escolti'm, eh, no tinc res embargat, eh, igual no poden dir el mateix els senyors de Convergència, que tenen totes les seves embargades. O sigui, jo li puc dir, senyor Augustí, que Josep Anglada continua tenint les mans molt netes. Molt netes i, evidentment, no com altres polítics, possiblement inclús d'aquesta comarca, d'aquesta comarca o d'aquesta mateixa ciutat, Josep Anglada es pot passejar per tota la ciutat de Vic, per tota la ciutat de Vic i arreu de Catalunya amb la cara ben alta i amb la cara ben neta. No tothom pot dir el mateix. Uh, a vostè mm, creu que li fallen les formes, a vegades? Bé, bueno, mm, procuro doncs, doncs, cada vegada millorar, però bueno, els polítics a vegades a tots ens fallen les formes. Miri, jo a vegades em veig, em debats, i, he estat, i vostè ha estat al ple de l'Ajuntament de Vic, no em dirà que no li han fallat les formes amb altres regidors que hi ha a l'Ajuntament de Vic. No diré noms, però no diré noms, però vostè ho sap. Si vol li diré, li diré noms. No em digui que, que no li han fallat les formes a diputats al Parlament de Catalunya. Diputats. No em digui que no han fallat les formes a diputats a, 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 a Madrid. El Josep Anglada, possiblement, també m'han fallat alguna vegada les formes, però bueno, estem aquí per mirar de corregir això que passi cada vegada menys, no? I bueno, és el que estic fent jo. Hi ha ja aquest refrany que diu, rectificar és de savis. I també em dic una cosa, si alguna vegada m'han fallat les formes amb una persona, de, li he demanat disculpes, he demanat disculpes, perquè tots ens podem equivocar. I jo, com a persona humana, em puc equivocar. Per de rectificar, mm, digui'm, s'ha de rectificar el que s'ha fet el que ha fet l'Ajuntament, la implantació de la restricció de trànsit a l'Eixample Morató, s'ha de rectificar? Home, jo diria que sí, però, però i no facto. I no facto. Què vol dir i no facto? Home, que no, o sigui, d'entrada s'han de treure les càmeres disosòries, ja s'haurien de treure ja. Ipsofacto facto vol dir? I facto, Inso, perdó, m'he equivocat, facto ja. Eh, ojo, jo no dic que no s'ha... Però mi, jo encara aquests dies he parlat amb veïns, amb veïns del carrer Nou, i estan, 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 estan molt fastiguejats de tal com s'ha portat, portat, el tema. Ja sé que per una part diu, no, hi ha veïns que ja els hi va bé que no hi hagi, que no hi trànsit. Però jo crec que l'Ajuntament s'ha equivocat. L'equip de govern s'ha equivocat. I aquí no valen excuses... No quan... s'han de prendre decisions, a vegades. Sí, és. bueno, sí bueno, però s'han de, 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 de prendre ben preses aquestes decisions. Ells n'eren conscients que equivocaven. Jo abans de, de fer-ho ja vaig parlar amb el local i vaig dir, jo, S'equivoquen, s'equivoquen, s'equivoquen. No val que vingui aquí el senyor Ballant i digui que ara vol un altre sistema, un altre model. No, no. Aquest senyor és tan responsable com Convergència i Unió, l'equip de govern, perquè ell estava a l'equip de govern. Han començat la taula, la, perdó, la, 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 la casa per a la taulada. Escolti, crec que hi ha d'haver... El que, que han de fer immediatament és assentar-se els botiguers, veïns, ajuntament. Estic d'acord, estic d'acord que la circulació de l'eixample morató es havia de disminuir. Però, escolti'm, no és correcte que ara el partit socialista... Ara tothom resulta que ja ho portava el 2011 i ja ho havia portat a l'Ajuntament de Vic amb propostes. Resulta que ara tothom diuen que el que és el, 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 carril de Torres i Baixa s'ha de fer de doble circulació. Qui el va tancar aquest carrer? Ho recordem, qui el va tancar aquest carrer? Doncs miri, Convergència i Unió, Esquerra Republicana, el Partit Socialista inicia per Catalunya. Va ser el primer mandat del quatripartit a l'Ajuntament de Vic. I ara resulta que tots aquests partits diuen que s'ha de fer doble circulació no es pot anar en tanta demagògia. No es pot anar en tanta demagògia. El trànsit és un problema, a Vic? O, o, jo és, no un li... o és un problema d'uns quants? Jo no li veig que sigui un problema el trànsit de Vic. Evidentment, que jo crec que ara, a més a més, vull dir, traient la, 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 la gasolinera que tenim a, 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 la pista, eh, traurem molt trànsit de Vic. Però hi ha una ciutat. Evidentment, que jo, jo sé, com menys cotxes hi hagi, millor. Com més es faci servir el, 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 el transport públic, millor. Ara, escolti'm, no podem paralitzar una ciutat del trànsit perquè hi ha gent que ha d'anar al pàrquing, hi ha gent que necessiten anar al cotxe perquè, per les circumstàncies que siguin, no podem matar... Escolti'm, és que, és que, que l'equip de govern vull dir, ha matat tot el, està matant tot el comerç de la ciutat. El comerç de l'Eixample Morató l'han matat en quatre dies. No s'hi val que el senyor alcalde o l'equip de govern diguin no, escolti'm, eh, posem-ho a prova un any i mig. No, això és com aquell que va al metge que està molt, molt fotut, molt fotut, i el metge li recepta unes pastilles i diu, escolti'm, sap que vingui a veure d'aquí un any, no és que aquell pobre senyor no el podrà anar a veure perquè ja s'haurà mort. Però, Josep, no hi ha un... hi ha crisi. Això ho hem de tenir, hem de tenir diguem, aquí, de patir a patit tothom. I el comerç no només el de l'Eixample Morató, el comerç també ha patit. Hi ha crisi. Hi ha crisi. No, és una no. dada que s'ha de tenir en compte, aquesta. I potser, en llocs on s'han fet zones per a vianants, han acabat funcionant. No, Miri, escolti, no. Posi'm una, posim un, una, exemple, no, no, posim un ja li exemple. li poso l'exemple. Un exemple. El carrer, carrer Matlleu. L'únic puesto que ha funcionat. L'únic puesto que ha funcionat i està funcionant. I me n'alegro. Però, escolti, eh, ni Vic té la capacitat. Vic no és un Barcelona. I el que es pensi, el que es pensi que eh, la gent que hi ha al carrer Matlleu doncs serà a l'Eixample Morató, serà el casc antic, serà a la Rambla Hospital, és que aquesta persona viu en un altre planeta. Viu en un altre planeta. Incluso al carrer Malleu hi ha un sector de carrer Malleu que funciona més que l'altre. No? Hi ha una cosa que està molt clara. Vostè encara eh, més endó l'error. En una època de crisi com la que tenim en aquests moments, el que no podem fer és dir doncs, a sobre encara anem a perjudicar més el comerç de la nostra ciutat. És igual, que tanquin botigues, doncs que en tanquin. Escolta'm, si vostè passa... Però jo li podria dir, i això no em tocaria dir un a mi, potser tocaria l'equip de govern, jo li podria dir que això es fa per beneficiar el comerç, no per perjudicar-lo, per no. beneficiar-lo. Miri, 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 jo ho vaig dir un pepso, va ser un pla, dic, miri si beneficien el comerç, l'equip de govern format per Convergència i Unió i Esquerra Republicana, que ara ja no tan sols has d'anar al Vic 2, que ja pel centre de Vic i tot arreu comences a veure solament botigues de xinos, de paquistanesos i de magrebins. Si aquest si aquest és el model que volen Convergència i Unió i Esquerra Republicana, això ho han de tenir molt en compte els ciutadans de Vic. No, no, jo vull aquell comerç de proximitat, aquell comerç autòctono, aquell comerç de tota la vida que hi ha hagut aquí a la ciutat de Vic. És que, escoltin, és que, és que ff, vostè vagin per la Rambla Hospital o Rambla Sant Domènech que estem parlant del centre de Vic. Si no queda cap botiga, casa, quasi bé de casa. I tots els que es tanquen, doncs, les regenten gent de fora. Francament, que tenen el seu dret? Evidentment que el tenen. Però aquest no és el model que vol Josep Anglada i Plataforma Vigatana pel Vic del futur. Per però, això hi ha dues maneres de pensar. Però aquí també hi ha unes lleis, que és la lliure circulació de persones, la lliure concurrència... No, ja dic. no, no estem a Vic, no, no. no estem a Catalunya, sí, sí, sí. no estem a Espanya. Estem eh? a Europa. Europa eh? no, no, però ja li dic, que jo ja ho respecto, però no és el meu model. Ja, és com vostè que digui, és com vostè que digui, escolta, qui vol que guanyi la Lliga, el, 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 el Barça o el Madrid? No, escolti, no amb el meu dret de dir que vull que la guanyi el Barça, que la guanyarà el Barça aquest any, ja? vull dir que no, no li cap picat i la Champions també, no? Però bé, bueno, i un altre pot dir, escolta, i no té dret de guanyar el Madrid? Evidentment que té dret de guanyar el Madrid, però en un país democràtic, a on hi ha una llibertat d'expressió, jo, permeti'm, senyor Agustí, que li digui, no, no, jo voldria veure la Rambla Hospital al Morgades, en comptes de veure-la tot ple de botigues de xinesos, magravins i paguistanesos, doncs voldria veure aquelles botigues, doncs, doncs que hi havia la, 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 la papita, hi havia la Lluïsa, hi havia la, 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 la Manoli, m'ha jo voldria veure aquestes, i no vol dir que no respecti els més. però jo vull aquest model de bé, per això hi ha tants partits, i que la gent ja ens ha de triar. I parlant de models, el Porta a Porta no es farà. Bueno, mirem, ja, el porta-porta... Vostè aquí ha apuntat la banya, fa molt temps ha sí? apuntat la banya, però això a la curta no es farà. Bueno, doncs mi és un èxit, un èxit de Josep Anglada. Per vostè fixi... creu que pot penjar-se aquesta medalla? Bé, bueno, escolta, no és que me l'hagi de penjar. Jo crec que ja ho sap tot Vic, i crec que si vostè fos unès, també diria que sí, perquè vostè sap que si no s'ha fet en aquest mandat, i vostè ho sap perquè ja ha vingut amb els plans de la de Vic, vostè sap que el senyor alcalde va dir que aquest model no s'implantaria... Si no fos que totes les forces del consistori biguetà hi estéssim de fort, d'acord, sí o sí. I llavors, evidentment, per què totes les forces hi havien d'estar d'acord? Perquè ells sabien que és un model fracassat. I sabien que si l'implantaven en aquest mandat, amb el poc temps que quedaven per les eleccions municipals, doncs si l'Anglada havia de treure 3.000 vots, en hauria estret 5.000. Però us dic una cosa, fa un any ja van aprovar un reglament, al setembre, crec recordar de l'any passat, crec recordar, eh? no sé la data exacta, però si és el 9 de setembre, van aprovar un reglament per fer la implantació del porta a porta a la propera legislatura, al proper mandat. I escolti'm, tinguem-ho present, i els biguetans també ho han de tenir present, el van signar tots els partits del consistori biguetà, Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Partit Socialista, Iniciativa per Catalunya, la CUP, que a més a més la CUP el porta el seu programa, l'implantació del porta a porta, que són favorables al porta a porta i l'únic que s'hi va oposar radicalment i l'únic que ha paralitzat en aquest mandat el porta a porta ha estat un servidor. Sorim em sento satisfet que en dos regidors que érem jo i la Marta Riera hagin pogut paralitzar un projecte de tanta envergadura. De fet, si no s'ha posat en marxa, però també ha estat perquè hi havia el compromís de signar un conveni Diputació, Generalitat, Ajuntament perquè arribessin els diners per posar-lo sí, sí. en marxa sí, sí. i aquest conveni no s'ha signat, no s'ha signat, sin Serrat deia que s'assignaria el més que bé, el més que bé, el més que bé. No s'ha signat aquest conveni. No s'ha signat, o sigui que, per evident... tant, no hi ha hagut aquests diners i potser per això tampoc s'ha fet. Bon, bueno sigui sí, com sigui, per un cantó que han faltat aquests diners i, per l'altre, la pressió de Josep Anglada ha fet que, el dia d'avui, la ciutat de Vic, digui entre cometes, però gràcies a un servidor, no hi hagi el porta-porta. I la gent ha de saber que jo continuaré lluitant perquè no s'implanti aquest sistema que, a més a més, és perjudicial. Primera, s'haurien de pujar les taxes. Segona, el mal de cap que això significa per tots els vigatans i les vigatanes. I tercera, perquè és un sistema que en una ciutat de 42.000 habitants com té la ciutat de Vic, jo no el veig implantat ni ciutats com Granollers, ni Manresa, ni Sant Cugat. Això vol dir que no funciona. Josep, hem de deixar-ho aquí. Com que li fem poques entrevistes a vostè, ens animem i m'estan avisant que ens hem passat de temps. Però potser, però potser avui tocava això, aquesta entrevista electoral, hem pogut parlar d'alguns aspectes i després del 24 de maig en tornarem a parlar. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres.